Primer, la defensa del model d'escola catalana amb llengua, continguts i la metodologia de la immersió, clau per poder continuar amb la cohesió del país i el domini de la llengua com a llengua comuna, independentment de la llengua familiar. Segon, l'ofensiva de país contra el fracàs escolar, o sigui, ofensiva de país a favor de l'èxit escolar i les segones oportunitats per a tothom, per tal de que la formació al llarg de la vida pugui garantir que en qualsevol moment del teu període vital puguis accedir a la formació que necessites personalment i professionalment. I tercera, evidentment, prioritat en aquests moments és gestionar l'austeritat i la mancança pressupostària que estem vivint. Lògicament, la situació que es viu no és una situació ni volguda, ni desitjada, ni coneguda. Per tant, haver d'aplicar mesures d'austeritat requereix preservar allò que és essencial, confiant i agraint el compromís de tots els ensenyants que així ho fan possible.